2,3 metres. És la maratoniana de moda a Catalunya i Espanya, però almenys durant uns mesos aparcarà la prova reina per la mitja marató. La cursa d'Agdínia, a tocar del Bàltic polonès, va traslladar-se del març a l'octubre per la crisi sanitària mundial. Galimany preveia córrer-la com a preparatiu dels Jocs Olímpics, però ni el Mundial es disputarà la primavera ni existirà Tòquio 2020. El març m'hauria sigut una competició que, bueno, haguéssim intentat arribar-hi el millor possible, però era amb més dubtes i ara sí que realment tinc una preparació més plàcida per arribar bé a l'octubre. La millor atleta de la demarcació de Tarragona ens atén just abans de començar una de les moltes sessions fora del fornàs, tot i que ara també entrena a la pista. Ho fa un parell de cops per setmana, ara fins i tot en companyia d'altres esportistes, respectant, això sí, les normes de seguretat. Un al·licient psicològic per deixar enrere mesos en què la feina va dur-se a terme entre parets i amb l'única companyia de Jordi Toda, el seu entrenador. Una situació estranya encara, però bueno, poder aixafar Tartar, que ja fa uns quants dies que ho faig, doncs la veritat és que s'agraeix. Havíem de vigilar que no sorgís cap molèstia. O sigui, nosaltres vam intentar seguir amb l'entrenament normal, però evidentment ficant tota l'atenció a que no hi haguessin molèsties rares que ens poguessin portar una lesió. Per sort, doncs, no he tingut cap problema. La resta del calendari és una incògnita, gegant, a l'espera de controlar la pandèmia de coronavirus. En qualsevol cas, la preparació del primer semestre del 2021 serà molt similar a la del primer tram del 2020, amb Tòquio 2021 al cap. Galimany disposa de la mínima exigida i preveu disputar una marató prèvia a la de la cita japonesa.